Ei! Bona tarda. Tot a punt a la Copa del Rei. Yepper! Tot a punt a València. Tot a punt a València perquè arranqui el partit entre el Baskonia i la Laguna Tenerife, que tindrà de baixa Marcelinho Huertas. Baixa serà Marcelinho Huertas. Anem a mirar els 5 titulars per part del Baskonia. Sortiran Trent Forrest, Marcus Howard, Radevicius, Clement Fish i Diakité. Per part de la Laguna Tenerife sortiran amb Bruno Fittipaldo, Wesley Van Beek, Rokas Giediaitis, sortiran amb Donerkamp i el Gio Sermandini. Tot a punt, estan a punt d'entregar la pilota del partit a l'àrbitre principal, àrbitre que xiularà aquest partit. Els àrbitres seran... Ostres, no hi ha els àrbitres! Hòstia, a l'estadística no surten! Tot a punt a la Roja Arena. A punt. Els 10 jugadors, 5 per cada equip, a punt en el Roja Arena, en el cercle central. Tot llest i preparat. Es dirigeix al cercle central l'àrbitre principal d'aquest tercer partit de quarts de final de la Copa del Rei. Pilota al cel de València. La primera possessió serà per a la Laguna Tenerife. Ja la té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo sortint dels bloquejos. Donerkamp. Ja la té Giediaitis sortint dels bloquejos. Van Beek. El rebot no nota el Van Beek. I atacant ja el Baskonia. Té Trent Forrest. Forrest sortint dels bloquejos. Howard vol penetrar per al centre. La treu per Trent Forrest. Forrest finta el triple. Queda no per tirar. Segueix Forrest. El llançament forçat. El gorro que s'emporta de Van Beek. Segueix atacant el Baskonia. Vola el triple de Diakité. Triple de Mamadi Diakité per inaugurar el marcador en el València. En el Roja Arena, perdoneu. I atacant ja la Laguna Tenerife, 3-0 en el marcador, atacant Gio Sermandini, ja la té Bruno Fittipaldo, li posarà el bloqueig Sermandini, segueix Fittipaldo votant, la passadeta interior per Sermandini, se li escapa la pilota, la recupera Trent Forrest, corre el Baskonia, la pilota la té Trent Forrest, li donen a Flish, borra el triple de Flish al cèrcol, aquest rebot per Giediaitis, li entrega el mà a mà a Bruno Fittipaldo, el rebot ha sigut de Giediaitis, atacant amb Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota, hi ha una falta. La primera falta personal és de Howard. Marcus Howard és qui comet la primera falta personal d'aquesta Copa del Rei. Sacarà de banda la Laguna Tenerife. Va cap a fora aquesta passada. La té ja Van Beek. Van Beek a la penetració, treu la falta. Van Beek no anota, és la segona de Marcus Howard. Segona falta personal de Marcus Howard, que se n'anirà directe a la banqueta. Això és perillós per al Baskonia perquè se'n va un dels seus cracs. Després de cometre la segona falta molt ràpid en el partit, han passat un minut i mig i ja està amb 2 faltes a la banqueta. 2 tirs lliures per Wesley Van Beek. Ha entrat Mateo Españolo per Howard. El primer de Wesley Van Beek, cap dins. 3-1 en el marcador. El segon tir lliure de Wesley Van Beek. 3 o 4 botets, flexiona la pilota cap amunt i anota Wesley Van Beek. Els dos a dins de Wesley Van Beek atacant ja el Baskonia.
Shermadini de defensa ara mateix molt lluny de la pintura. Forres la treu a fora, finta el triple. Jedriaitis, perdó, és Radevicius anota. Perdoneu, anota Radevicius. Atacant a la Laguna Tenerife, 5-2 en el marcador. Van Beek, la finta, el llançament de Van Beek, després de fer la finta, ha fallat, aquest rebot se l'emporta el Baskonia, se l'ha emportat Mamadi Diakité, la puja ell mateix, ja li entreguen a Spanyolo la vol treure a la cantonada, perdó la pilota, l'ha robat Dornecamp, perdoneu-me, ja la té Fittipaldo a dintre per Shermadini, a taulell, anota Gio Shermadini, per taulell el jugador georgià. 5-4 en el marcador, moguent la pilota al Baskonia, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, s'ha quedat amb Dornecamp. Segueix Forrest votant, queden 8 per tirar, segueix Dornecamp, li volen fer el 2 contra 1, la passada és interceptada per al peu de Dornecamp i seran 14-9 per la Laguna Tenerife. 5-4 en el marcador, a 7 minuts per al final d'aquest primer quart d'aquest tercer partit de quarts de final de la Copa del Rei al Roig Arena. Trent Forrest, la passada per Diakité. Se n'ha anat a la banqueta Shermadini. Ha entrat Frank Guerra. Forrest a fora per Jedriaitis. Vol el triple Diakité. Triple de Mamadi Diakité. 8-4 en el marcador de Mamadi Diakité. Atacant Fittipaldo amb la pilota, continua votant Fittipaldo, rebrà el bloqueig de Frank Guerra, segueix Fittipaldo, vota Fittipaldo, segueix votant Fittipaldo, li tornarà a posar el bloqueig Frank Guerra, continua Fittipaldo, picadeta per Van Beek, vol el triple de Van Beek, no toca ni l'aro, era Dornecamp, perdoneu-me, el rebot per Spanyolo, ataca el conjunt basconista. Es prepara un canvi per part de la Laguna Tenerife, la té Rasevicius, segueix Rasevicius que acaba d'escapar, se li dona Diakité per Forrest amb la pilota, li posa bloqueig Diakité, segueix Forrest que vol anar cap a dintre, Forrest passet enrere, continua votant Forrest, molt de vota que te vota Forrest, segueix votant Forrest, vol donar mitja volta, segueix Forrest, el llançament a mitja distància de Trent Forrest que anota, fent-se espai, guanyant-se el seu moment, anota Trent Forrest els seus primers 2 punts, 10-4 en el marcador, 6 minuts per al final del partit. Té Bruno Fittipaldo, sortint dels bloquejos. Van Beek, li posa el bloqueig Van Beek, segueix Frank Guerra, vol el triple de Bruno Fittipaldo! Anota Bruno Fittipaldo des dels 45 graus en pantalla. Vèiem a Pedro Martínez, entrenador del València, mentre ha fallat amb Mamadi Diakité el llançament a taulell. El rebot se l'ha endut Dornecamp, li entrega Frank Guerra amb la pilota, segueix Frank Guerra, li vol buscar el mà a mà a Fittipaldo. Aviam si li pot donar a ningú, li pot entregar la pilota. Ara sí, aconsegueix entregar a Van Beek. Segueix Van Beek, vol anar cap a dintre Van Beek. La treu a fora per Radevicius. Segueix a Van Beek amb la pilota. No era Radevicius, perdoneu-me. Era Jedriaitis. Van Beek amb dificultat. S'acaba la possessió. No val el llançament. Bona defensa de... És una molt bona defensa del Baskonia. Boníssima la defensa de Baskonia. I hi haurà canvis. S'han anat a la banqueta Mamadi Diakité, Radevicius, Frisch, i ha entrat Luka Barot, Omurulli i Kurucs. El llançament de Luka Barot al cèrcol, aquest rebot se l'ha emportat Jaime Fernández, que ha entrat a pista per Wesley Van Beek. La té Fernández amb la pilota, continua votant, picadeta per Frank Guerra, se li escapa la pilota a Frank Guerra, ataca el Baskonia, ràpid, la passada és meravellosa per Forrest, no nota la cistella Forrest, però treu la falta de Jaime Fernández, que serà la primera del base de la Laguna Tenerife, i tindrà 2 tirs lliures. Trent Forrest, al tir lliure, 3 botets, flexiona, la pilota cap amunt i el primer de Trent Forrest cap dins. Ha notat el primer tir lliure Trent Forrest.
El segon tir lliure de Trent Forrest, cap dins també. Han notat els 2 punts Trent Forrest i se'n va directament a la banqueta. Entra Rafa Villar. Atacant ja Fernández, Jaime Fernández amb la pilota, en pantalla Marcelinho Huertas, que espera aquest partit per lesió. De fet, crec que no jugaran tota la Copa, per al que vaig llegir. La té Fittipaldo, Fittipaldo mitja volta, segueix a 45 graus davant de la banqueta del Baskonia. Fittipaldo vol el triple de Bruno! Fittipaldo, que clava el triple per posar el seu equip a 2, 12-10 en el marcador, i ara treu la falta. Bruno Fittipaldo, que se n'anirà directe a la banqueta. Porta 6 punts Bruno Fittipaldo, la primera falta personal del mateix Bruno, i se'n va a la banqueta Bruno Fittipaldo i Rokas Giedraitis. Entra Aaron Dornekam, Joan Sastre a pista. Perdó. Se n'ha anat Bruno Fittipaldo, Giedraitis i Dornekam. Entra Joan Sastre, Abromaitis i entra Skrup. I el triple de Luka Bagot ara. El primer de Luka Bagot, el francès, ha notat un triplàs ara mateix. L'assistència és de Mateo Españolo. Atacant Jaime Fernández. Fernández amb la pilota, esperant que surtin els seus companys els bloquejos. Ara li posa bloqueig a Juan Guerra. Segueix Fran a la cantonada, vol el triple. Tim Abromaitis anota el triple amb facilitat, Sembla fàcil ficar un triple, Com el fiquen aquesta gent? Sembla fàcil, de veritat us ho dic. Atacant ja Luka Bagot, picadeta per l'esmaixada dos mals d'Omoruyi. Ha matat la pilota Omoruyi a 2 mans. 17-13 en el marcador. La penetració de Fernández treu el tap. Crec que és Rafa Villar, sí, comet la falta Joan Sastre. Serà la tercera d'equip, la primera de Joan Sastre. Atacant ja el Baskonia, la té Mateo Españolo. Españolo per Olomuyi. Per Rafa Villar, la té Luka Bagot. Penetra per al centre Luka Bagot. Para el llançament de mitja distància des de la pintura. Nota Luka Bagot parant. I anotant el francès. 5 punts. Ha sortit i... Uf, com va Luka Bagot, tu. Atacant ja Fernández. Amb la pilota, li vol posar el bloqueig Fran Guerra. Segueix Jaime Fernández, la treu a fora per Skrup, Thomas Skrup, vol penetrar Thomas Skrup, el llançament de Thomas Skrup, el cèrcol, aquest rebot per Fran Guerra i s'emporta la falta. La falta és de Raidon Skuruks sobre Fran Guerra. La passada és llarga d'Skrups per un dels seus companys. Ja la té. Falta en atac de Guerra, que ha mogut més el cos de lo normal, i és la quarta d'equip. La falta ha sigut sobre Rafa Villar. Sí, s'estava moguent Fran Guerra. Falta claríssima. Atacant Mateo Españolo per Villar i mà a mà per Españolo. Li posa el bloqueig Omoruyi. Aquí va el triple de Luka Bagot, al cèrcol, aquest rebot per Fernández. I la puja el mateix Juan Fernández. Jaime Fernández, perdoneu-me. Jaime, segueix votant Jaime, li vol posar el bloqueig Fran Guerra, segueix Jaime amb la pilota, Fernández, picadeta per Fran Guerra, la bandeja servida per vostè a la cistella. Anota Fran Guerra. El llançament ara de 3 de Kurucs, aquest rebot que se l'emporta Fran Guerra. 19-15, 1 minut 50 per al final d'aquest primer quart en aquest tercer partit dels quarts de final de la Copa del Rei. L'ha tocat Omoruyi, aquesta pilota, la té Fernández i treu la falta d'Españolo. Falta d'Españolo, la quarta d'equip. Ja els dos equips estan en bonus.
Mamadi Diakité a pista de nou i també Trent Forrest. S'han anat a la banqueta Españolo i Kurucs. Fernández amb la pilota, la treu per Joan Sastre. Sastre, queden 4 per tirar. Sastre vol anar cap a dintre. La bandeja de Joan Sastre i es queixa d'una possible falta. Joan Sastre. I atacant ja la Laguna Tenerife. Passades interior per Luagu Cabagot. I atacant ja la Laguna Tenerife per empatar el partit o per posar-se per davant si anotés un triple. El llançament de 3 de Fernández, el rebot se l'emporta Omorulli i treu la falta de Abromaitis, és la primera, i entrarà a pista Joksimovic. És el basconista més jove en jugar a la Copa del Rei ara mateix, Joksimovic. Dos tirs lliures per Omorulli, el primer cap dins. El segon tir lliure que el prepara ja Omorulli. El segon d'Omorulli, curvateta i cap a fora. El rebot se l'ha emportat Jaime Fernández. Ha entrat de pista per part del Tenerife Gio Shermandini. Atacant Joan Sastre amb la pilota, li posa Abromaitis el bloqueig per Shermandini, mà a mà amb Fernández, segueix Fernández, li vol tornar a posar bloqueig Shermandini, segueix Fernández a la cantonada, finta el triple Abromaitis, cap a dintre, a mitja distància, ha fallat Tim Abromaitis, el rebot per Trent Forrest, corre Forrest, 20-17 en el marcador per Diakité per Luka Bagot, Luka Bagot amb la pilota, segueix la Bagot a la cantonada per Omorulli, l'esmaixada de Mamadi Diakité, que bé ho ha fet ara el Baskonia moguent la pilota, meravelles, de l'equip basc. 22-17 en el marcador. La té Fernández per Abromaitis, Joan Sastre per Fernández, posa el bloqueig Shermandini, no, l'entrega directament a Abromaitis, mà a mà amb Scoop. Scoop amb la pilota, vol penetrar Scoop, el llançament a taulell no va, aquest ha tret la falta de Luka Bagot, Luagu Cabagot. Se'n va a la banqueta Omorulli, entra Frisch per part del Baskonia. Tindrà 2 tirs lliures Thomas Scroop. El primer cap dins. Ha anotat el primer Thomas Scroop. Clement Frisch a pista. El segon tir lliure de Scroop. Al cèrcol, rebot per Luagu Cabagot. Ataca ell mateix, vol córrer Luagu Cabagot. El llançament... Luagu Cabagot per fotre el triple de més enllà del 6,75. Quin triple s'ha tret el francès per posar-se en 8 punts. De fet, trepitjava el logo de la Copa del Rei, Vaya triples. Vaya triples. Bof! De Luagu Cabagot, que ja està en 8 punts. I jo diria que ja és el màxim anotador, no? Sí. 8 de valoració per Mamadi Diakité, 6 de valoració per Bruno Fittipaldo. Luagu Cabagot porta 8 punts, Fittipaldo en porta 6 en punts. En rebots porta 3 punts Fernández, 2 porta Trent Forrest. Assistències, Omorulli porta 2 assistències i Frank Guerra en porta 1. Sobretot, segurament hi haurà més gent que porta més assistències. Quin partit, Si no arriba a ser per al triple de Luagu Cabagot estaria molt empatat, i segueix molt empatat, les coses com siguin, però aquest triple fa que la cosa es distanciï una mica, Les coses com siguin. De moment, partidàs, que s'està visquent.
toma i daca tota l'estona, saps? Amb cistelles ràpides, etc. Llavors, serà un bon partit, jo crec, aquest. A no ser que el Baskonia apreti l'accelerador i se'n vagi. Tinc ganes de veure Joksimovic, l'eslovè. Aviam què aporta l'equip, l'alè eslovè. Tinc curiositat. Té 17 anys aquest paio, 17 anys i a la televisió deien que té un portento físic increïble. Pues està a pista Stefan Joksimovic, Aviam. Algú que Bagot porta 7 de valoració i atacant ja el mateix Trent Forrest. Luagu Cabagot segueix, vol penetrar per al centre. Luagu Cabagot, el llançament per sobre de Shermandini. No nota, aquest rebot se l'han portat Joksimovic i al final anota Diakité, que es posa amb 10 punts ja Mamadi Diakité. Mentre Luagu Cabagot es queixava d'alguna cosa amb un àrbitre, La té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota. Rep el bloqueig de Shermandini. Segueix Bruno Fittipaldo. Fittipaldo la pot passar a l'altre cantó per Abromaitis. És Dornekam, perdó. I treu la falta de Flix. Falta és de Clement Flix, la primera. I se'n va a la banqueta Luagu Cabagot. Entra Giedraitis. És Radevicius el que entra, no? Radevicius és el que entra. I Giedraitis entra per al Tenerife, per Thomas Scrub. Atacant Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota, segueix Fittipaldo. Fittipaldo bota que te bota, segueix Fittipaldo botant, rep el bloqueig de Gio Shermandini, picadeta per Shermandini, cap a dintre! El martell de Shermandini per baixar la pilota cap avall i anotar una esmaixada meravellosa del georgià. Atacant ja el Baskonia, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, segueix votant el mateix Trent Forrest. Forrest amb la pilota, bota que te bota, Trent Forrest la treu fora per Joksimovic. La passada és dolenta, l'ha robat la pilota la Laguna Tenerife, la té Van Beek. Wesley Van Beek amb la pilota, defensat per el joveníssim Joksimovic. Ja la torna a tenir Bruno Fittipaldo, li posa el bloqueig Gio Shermandini, segueix Fittipaldo, un altre bloqueig per Fittipaldo, per favor, que no sap què fem la pilota, bota que te bota Fittipaldo, vol el triple Bruno Fittipaldo al cèrcol, aquest rebot per Mamadi Diakité. 27-20 en el marcador, atacant Diakité, li entreguen a Trent Forrest, Forrest que vol penetrar per al centre, segueix Forrest que vol fer espai, el llançament és a càmera lenta i treu la falta ara de Bruno Fittipaldo i s'enfada Chus Vidorreta. La segona de Bruno Fittipaldo ha tret una falta a Trent Forrest a càmera lenta, El primer cap dins de Bruno Fittipaldo, de Trent Forrest, que collons estic dient, Isaac, espavila't, 28-20 en el marcador, el segon tir lliure de Trent Forrest. Cap dins per posar el 29-20. Bruno Fittipaldo amb la pilota. Atacant el jugador de la Laguna Tenerife. Segueix Fittipaldo. Fittipaldo sortint dels bloquejos. L'entreguen a Gio Shermandini. Li torna a donar Fittipaldo. Picadeta per Shermandini. A la cantonada per Dornekam. Bola el triple de Dornekam al cèrcol. Aquest rebot per Radzevic, just que li entreguen a Diakité. A té Trent Forrest, li posa el bloqueig de Quité, segueix Forrest amb la pilota, Forrest per Diakité per Radevicius, el triple que no va, aquest rebot surt per la línia de banda, sacarà a la Laguna Tenerife. Bruno Fittipaldo ja li entreguen a Van Beek.
Van Beek posa el bloqueig a Shermadini, vol el triple de Regediaitis, toca el cèrcol però de curt. I ara té Trent Forrest, Forrest que vol penetrar ràpid, Forrest al llançament, treu la falta i treu el 2+1. Trent Forrest, que s'ha queixat tota la banqueta de la Laguna Tenerife, Tota la banqueta. S'ha aixecat amb mans al cap de la falta que acaba de xiular l'arbitratge, S'han anat a la banqueta Joksimovic, ha entrat Mateo Españolo. Radevicius, A la banqueta Radevicius ha entrat Mateo Españolo. Anota el tir lliure Trent Forrest, es posa amb 9 punts. Bruno Fittipaldo amb la pilota, 32-20. Dominant el Baskonia amb bastanta facilitat. Picadeta per Dornekam. Dornekam sortint dels bloquejos. Bruno Fittipaldo. Segueix Fittipaldo amb la pilota. Bruno Fittipaldo posant el bloqueig Gio Shermandini a Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota. El llançament de Bruno Fittipaldo. Curt. El rebot se'l queda Diakité. Atacant Mamadi Diakité, perdó. Mamadi Diakité per Españolo. Li posarà el bloqueig Diakité. Segueix Españolo. Españolo amb la pilota. Li entreguen a Trent Forrest. Forrest que es vol fer espai. Forrest no aconsegueix. Ha quedat sol. Flitch vol el triple. Flitch al cèrcol. Aquest rebot per Gio Shermandini. I atacant ja la Laguna Tenerife. La té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota. Bota que te bota Bruno Fittipaldo. Sortint dels bloquejos Van Beek. No rep la pilota, segueix Fittipaldo, Fittipaldo que vol anar cap a dintre, Fittipaldo votant, la treu per Dornekam, l'ha robat la pilota Trent Forrest, corre el Baskonia, segueix Forrest, atura el joc, la treu fora per Españolo, Españolo no veu clar, segueix Mateo Españolo, picadeta per Mamadi Diakité, la torna a treure per Españolo davant de la banqueta de la Laguna Tenerife i treu la falta Mateo Españolo de Gio Shermandini, és la primera del georgià. I se'n va a la banqueta Trent Forrest, Mamadi Diakité, entra Luagu Cabagot i Raidon Kurucs. També se'n va a la banqueta Bruno Fittipaldo, entra Jaime Fernández. 12 punts a dalt al Baskonia, el conjunt de Pablo Galbiati. Sacant la pilota Españolo, li ha entregat a Luagu Cabagot i ja per Españolo. Españolo per Kurucs, vora el triple de Raidon Kurucs, al cèrcol, aquest rebot se'l queda Rokas Giedraitis. I atacant ja Fernández, Jaime Fernández amb la pilota, esperant a sortir dels bloquejos Dornekam, i ara sí, treu la falta de Flitch, és la segona. De Clement Flitch. Se'n va a la banqueta Clement Flitch, entra Eugen Omorulli. I ara se'n va a la banqueta Gio Shermandini, ha entrat Frank Guerra també. Van Beek al triple que no entra, el rebot per Luagu Cabagot. Luagu Cabagot que a punt d'escapar-se la pilota, segueix Luagu Cabagot. Cabagot atacant-li, passa per l'esquena, segueix Luagu Cabagot. I demana falta en atac ara a Chus Vidorreta. I hi ha temps mort del mateix Chus Vidorreta. 34-20 en el marcador, se'n va de 14 punts al Baskonia. Temps mort en el Roig Arena demanat per Chus Vidorreta perquè el Baskonia se n'ha anat de 14 punts. Anem a mirar l'estadística, la gràfica. Mira, és que han passat del 19 a 17 al 34-20, O sigui, la Laguna Tenerife porta 4 minuts. 4 minuts ben bons sense notar, només havent notat, 3 punts. Tres punts, I des que ha notat l'últim, el 27-20, ha
no, això no està bé, Porta 5 minuts des del 22 a 18 que ha acabat ha acabat 25 a 18. Ha anotat 2 punts en el que va de període. Amb 6 minuts i mig, la Laguna Tenerife ha anotat 2 punts. I 10 ha anotat el Baskonia. Hi ha hagut una tècnica a l'Uaguca Bagot, 10 punts porta el francès i s'han dut una tècnica perquè li ha aplaudit a l'àrbitre. Van Beek, el tir lliure cap dins. Atacant ja la Laguna Tenerife, ha notat el tir lliure Wesley Van Beek. 34-21 al marcador. Ja la té Wesley Van Beek de nou, li posa Fran Guerra a bloqueig, segueix Van Beek amb la pilota, li vol posar el bloqueig de nou Fran Guerra, segueix Van Beek que exhaureix el bot, la passada és dolenta per Fran Guerra, l'ha tocat Fran Guerra i ha recuperat la pilota al Baskonia. Ja la té Mateo Españolo. Atacant el Baskonia i treu una falta de Jaime Fernández sobre Radevicius, crec jo. Jaime té la cella oberta, I li ha xiulat falta a Jaime Fernández. O sigui, perdoneu, però és que està Jaime Fernández sagnant per aquí. Es veu en pantalla com té ja la sang que li arriba per aquí sota de la barbeta de l'impacte que ha rebut amb l'ombro de Radevicius, amb la cara, perdó. I li han xiulat falta a Jaime Fernández, L'Uaguca Bagot, la passada interior per Mateo Españolo. Española per Cabagot, a taulell, i treu la falta a l'Uaguca Bagot. Ha anotat la cistella a l'Uaguca Bagot i ha tret la falta de Fran Guerra. És la segona de Fran Guerra. Se'n va a la banqueta Dorne Camp i Fran Guerra entre Tim Abromaitis i Gio Shermadini. Atacant Bruno Fittipaldo, ha fallat el tir lliure. Luca Bagot, la té Fittipaldo, rep el bloqueig de Gio Shermadini, la passada és per Radevicius amb la Jedriaitis. Per Van Beek, queden 6 per tirar, segueix Van Beek amb la passada per Radevicius, vol el triple, Jedriaitis, perdoneu-me, anota el triple, Roca Jedriaitis. Ha anotat el triple Roca Jedriaitis. Trobaran a faltar molt a Marcelinho Huertas, El lituà ha anotat el triple. Atacant el Baskonia, Mateo Olamulli, bona cap a dintre, taulell, anota el pivot basconista, Eugino Morulli. Té Bruno Fittipaldo. Jedriaitis, queda sol, penetra per al centre, Jedriaitis, treu la falta, ha fallat el llançament Roca Jedriaitis, la falta és de Raidon Skuruks, és la segona.
A la banqueta, Luka Magot i Raidon Kurucs. Ha entrat Mamadi Diakité i Rafael Villar. Tindrà 2 tirs lliures Rokas Giedraitis. El primer cap dins. En pantalla, Aito García Reneses. El segon cap dintre de Giedraitis. Atacant ja Mateo Españolo, 38-26 en el marcador. 3 minuts, menys de 4 minuts, perdó, per acabar aquesta primera part. La té Mamadi Diakité, la passada interior per Rafa Villar, s'emporta el gorro de Van Beek, segueix Omorugli per Españolo, que l'esmaixa una mà Mateo Españolo. Quina passada ha fet Eugene Omorugli, sense mirar pràcticament. Atacant Bruno Fittipaldo, Fittipaldo amb la pilota, segueix Bruno, la passada és interior per Gio Shermandini, Shermandini a taulell, ha fallat, Bruno Shermandini s'ha espantat de Omorugli i la té Razevicius per Villar, la té Omorugli per Españolo, Españolo segueix votant, la treu fora per Razevicius i treu la falta ara de Dornekam. Abromaitis, perdoneu, Abromaitis i Dornekam els giro sempre els giro. I de fet ara entren Dornekam a pista, se'n va a la banqueta Tim Abromaitis. Tindrà 2 tirs lliures Radevicius. El primer tir lliure del lituà cap dins. Gytis Radevicius. El segon de Radevicius cap dins. Atacant ja la Laguna Tenerife. La té ja Fittipaldo amb la pilota, sortint dels bloquejos Giedraitis, no rep, segueix Giedraitis que fa la mitja volta a la rotonda i torna a rebre la pilota Giedraitis, defensat pel seu compatriota, el llançament de Giedraitis, ha sortit de dins el llançament de Rokas Giedraitis, la primera de Gytis Radevicius. S'han anat a la banqueta Van Beek, ha entrat Joan Sastre, el primer de Rokas Giedraitis, anota 6 punts per al lituà. Tindrà un segon tir lliure Rokas cap dins, el segon de Rokas. 7 punts per Giedraitis, 14 punts a dalt al Baskonia. La té Españolo. Españolo vol penetrar, atura el bot per Mamadi Diakité. Mama amb Razevicius per Omorugli. Omorugli la troba fora per Diakité, vol el triple Mamadi Diakité, el cèrcol, aquest rebot per Giedraitis i atacant Bruno Fittipaldo. Fittipaldo posarà el bloqueig, treu a cantonada, vol el triple d'Abromaitis, no val, perdó, és Dornekam, veus? És que ja l'estic girant un altre cop. La passada és dolenta, la té Radevicius, que vol penetrar pel centre, el llançament de Radevicius, el cèrcol, aquest rebot per Dornekam, que la puja ell mateix per Shermandini. Shermandini esperant que arribi Fittipaldo, li posa el bloqueig Shermandini, segueix Bruno, vol el triple i no hi ha faltes aquí, han fotut el triple però hi han fotut 2 hòsties en el llançament de 3 en 2 atacs seguits, El Baskonia ja ha fotut 2 garrotades en la Laguna Tenerife en 2 atacs seguits. Atacant el Baskonia, el llançament no va, aquest rebot per Joan Sastre. Atacant la Laguna Tenerife. Queda 1 minut i 23 segons per al final. Segueix a Bruno Fittipaldo, que 42-31, li posa el bloqueig Shermandini, queden 7, segueix Fittipaldo, que vol anar cap a dintre, Fittipaldo, la passada és dolentíssima per Shermandini, la recupera Shermandini, finta Shermandini, treu la falta de Mamadi Diakité.
Mateo Español se'n va a la banqueta, Omorulli també entre Trent Forrest i Raidon Kurucs. Tindrà 2 tirs lliures Gio Shermadini. El primer de Gio Shermadini, cap dins. Un minut 11 segons per al final d'aquesta primera part en el tercer partit dels quarts de final de la Copa del Rei. El segon de Gio Shermadini, cap dins també. Ha anotat els 2 tirs lliures Gio Shermadini, porta 6 punts, atacant el Baskonia, 9 a dalt al conjunt basc. La té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, segueix Forrest que vol penetrar, segueix Trent Forrest, el llançament ha fallat, el rebot se l'emporta Gio Shermadini, corre ara Bruno Fittipaldo amb la pilota, segueix Bruno Fittipaldo amb la pilota, Bruno li donen a Dornecamp per Joan Sastre, la passada és interior, la treu a fora per Fittipaldo, vol el triple, el cèrcol, aquest rebot per Radevicius, queden 2 possessions, manant jugada Pablo Galbiati des de la banda. Té Trent Forrest amb la pilota, picadeta per Mamadi Diakité, i són passes claríssimes de Mamadi Diakité. Atacant ja la Laguna Tenerife, la puja Joan Sastre. Sastre amb la pilota, sortint dels bloquejos, Fittipaldo. Segueix Bruno Fittipaldo amb la pilota, segueix Bruno Fittipaldo, el que orbita el bot, la té Joan Sastre, queden 8 per tirar, li posa el bloqueig, Sastre amb la pilota, la passada és interior per Gio Shermadini, a la mitja volta, corbata i cap a fora, se lamenta Shermadini, la té Trent Forrest, li donen a Villar amb la pilota, la treu per Raidon Kurucs, vol el triple de Kurucs, Raidon Kurucs, triple per tancar la primera part amb aquest 45 a 33 en el marcador. Déu-n'hi-do el triple de Raidon Kurucs, que fins ara no havia pogut aportar massa res a l'equip i ara anota aquest triple al final d'aquesta primera part. Aquest període l'ha guanyat 20 a 15 el Baskonia. El primer quart l'ha guanyat 25 a 18 el Baskonia. Guanyant de 12 punts l'equip basc. Farem una petita aturada per al descans. Ara per ara el més valorat del partit és Trent Forrest amb 14 de valoració, seguit per Rokas Giedraitis, que l'estan entrevistant ara mateix a la televisió. En punts, domina en punts Luauca Bagot amb 12 punts, Bruno Fittipaldo porta 9 punts, en rebots està dominant Mamadi Diakité amb 5 rebots i el segueix de la Laguna Tenerife 3 rebots per Giedraitis i amb assistències 3 per cada un per Omorulli i Bruno Fittipaldo. Petita aturada a bàsquet per descansar una miqueta la veu. I tornem de seguida aquí per viure la segona part d'aquest tercer partit de la Copa del Rei al Roig Arena, a València. Fins ara!
Tot a punt perquè arrenqui el partit a València. Es posa en joc la pilota. Ja la té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota i treu la falta en atac de Joan Sastre. Ara Mamadi Diakité. La segona de Joan Sastre i atacant ja el Baskonia. Atacant Howard. Howard picadeta per Radevicius. El llançament anota Flix. Eman Flix. Com ho posaré per aquí? Fran Guerra, ha perdut la pilota ara i treu la falta de Scoop. Thomas Scroop és la primera, una falta absurda, trobo jo. Porten ja 2 faltes, Aquesta mà no has de posar-la per res del món aquí, Thomas Scroop. Però per res has de posar aquesta mà aquí. Atacant Trent Forrest, 47-33 en el marcador. A començar la segona part a València de la tercera quarts de finals de la Copa del Rei. Atacant Howard. Howard amb la pilota per a la mitja distància. El llançament de Howard anota. De Marcus Howard. Ha anotat els seus primers 2 punts, Marcus Howard. I atacant ja Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota continua votant Bruno Fittipaldo, esperant aviam si hi ha algun dels seus companys que s'ofereixi. La passada és boníssima per Fran Guerra. Guerra s'ha portat el tap de Mamadi Diakité, el segona oportunitat Fran Guerra, i ara sí que li donaran la cistella perquè sembla que ha fet un tap il·legal. Mamadi Diakité. Atacant ja el Baskonia, 49-35 en el marcador. La pilota per Mamadi Diakité, bona gaventa de Diakité, el llançament que no va, aquest rebot se l'ha emportat Dornecamp, ja la té Bruno Fittipaldo, que treu la falta de Clement Flix, que és la tercera del jugador francès del Baskonia. Atacant ja la Laguna Tenerife, la té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo li posa el bloqueig Fran Guerra, segueix Bruno Fittipaldo. Fittipaldo la traurà fora per Scroop. Scroop sol, vol el triple, el cèrcol, aquest rebot l'ha palmejat Dornecamp, se l'emporta el mateix Dornecamp després d'impactar en Sastre. Vol el triple de Scroop, ara sí, a la segona. Scroop i pita antiesportiva de Mamadi Diakité. I aquí no sé què ha passat. Aviam què ha passat aquí. Home, pues l'empenta. L'empenta. Passava por ahí, aviam. Galbiati demana challenge d'aquesta antiesportiva que li acaben de xiular. Galbiati parlant amb els àrbitres. Challenge de Galbiati per veure si és falta normal o antiesportiva. Aviam, la pilota no està en joc aquí. Bueno. Treure-se'l de sobre se'l treu de sobre. Les coses com siguin. Home, se'l treu del damunt aquí, Jo crec que l'acaba empentant. Xoquen i en comptes de raconar-se i deixar-lo passar, Mamadi Diakité aquí el que fa és fica els braços i l'empenta enrere. Tinc la sensació, com per treure-se'l del damunt, i després Dornecamp fa molt bé, es deixa caure i és una falta antiesportiva.
Aquesta jo crec que és la millor perspectiva que tenen, des de dalt, de l'aranya. El deixaran amb una falta normal. Falta normal de Mamadi Diakite. Però li deixen el peu, Jo crec que només han mirat. Però deixen el peu per sota, m'ha semblat, Diakite. I tècnica Galbiati. Hòstia, ha fallat Bruno Fittipaldo. La tècnica Galbiati, no ho entenc. Sacarà Scrub. Després de tota aquesta parada que hi ha hagut, Scrub sortint dels bloquejos Bruno Fittipaldo. Fittipaldo continua votant Bruno Fittipaldo, té avantatge Fran Guerra, la vol ficar dintre per Scrub. Scrub ara sí, rep Fran Guerra. Fran Guerra amb la pilota, la treu fora per Scrub. Scrub llença el triple, Scrub, i hi ha una falta de Mamadi Diakite, és la quarta, diria jo. Diria que és la Mamadi Diakite. La tercera de Mamadi Diakite. Se'n va a la banqueta de Diakite, entra Raidon Kurucs. La falta claríssima. Tres tirs lliures per Scrub. Anota el primer Scrub. El segon tir lliure de Thomas Scrub cap dins. El tercer cap dins de Thomas Scrub. Jaime Fernández està a la banqueta ja disponible. Atacant Kurucs. 49-41 en el marcador. Ha recuperat i s'ha ficat en el partit amb aquesta situació a la Laguna Tenerife. Howard, la passada és interior per Radevicius. La passada que li ha fet Howard a Radevicius a la pintura, què és això? Verge Santa. Queden 4.2 per tirar. 7.39 per al final d'aquest tercer quart. Joan Sastre té algun problema físic. Entra ara Jaime Fernández. Sacant Trent Forrest, picadeta per Flix, no anota i treu la falta. La falta de Clement Flix. La falta és de Dornecamp. Diguem que no amb el cap, aviam. Jo crec que no el toca, Ha fallat el primer tir lliure. El segon també l'ha fallat Flix. El rebot per Radevicius. I vol el triple de Flix. Al cèrcol aquest rebot per Dornecamp. Atacant la Laguna Tenerife per seguir retallant distàncies. Segueix Fernández. Fernández amb la pilota. Rebrà el bloqueig de Fran Guerra. Segueix Fernández. Fernández amb la pilota. Segueix Fernández. Queda sol. Vol el triple Fernández. Jaime Fernández per posar la Laguna Tenerife a 5 punts. Atacant ja el Baskonia. Howard. Queda sol Kurucs. Vol el triple Raidon Kurucs que el torna al triple.
52-44. El triple que vola de Dornek amb el cèrcol, aquest rebot per Scrub, per Fittipaldo. Sembla que Joan Sastre està bastant fotut, que estaven dient a la televisió. Fittipaldo amb la pilota, continua Bruno Fittipaldo, vol atacar-li a Radevicius, segueix Fittipaldo, fa espai a Taulell, anota Bruno Fittipaldo. Ha anotat Bruno Fittipaldo per Taulell per posar-se 6 punts. Atacant el Baskonia, la té Marcus Howard i treu la falta de Jaime Fernández, que pregunta per què, és la tercera de Jaime Fernández. S'han anat a la banqueta Marcus Howard, Radevicius, Forrest i Flinch. Acaba de recuperar la pilota a la Laguna Tenerife. Ha entrat a pista Luagu Cabagot, Omorulli i Españolo. I per part de la Laguna Tenerife ha entrat Abromaitis per Fran Guerra. Ha recuperat la pilota. Jaime Fernández i ara treu la falta personal de Marcus Howard, que és la tercera del nord-americà. Atacarà ja la Laguna Tenerife per escurçar distàncies. La té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota. Segueix Bruno Fittipaldo. Fittipaldo atacant. Queden 5 per tirar. Bola el triple de Bruno. Fittipaldo que posa i obliga a demanar el temps mort de Baskonia. Pablo Galbiati. Parem això ràpidament, que s'acaba de posar la Laguna Tenerife a 3 punts. Déu-n'hi-do la Copa. Bueno. És que això només passa a la Copa, Nois, noies, senyores i senyors. És que estava guanyant de 16 punts al Baskonia i del 49-33 de l'inici del tercer quart acabem d'estar a la meitat del tercer quart 52-49, 52-49. El marcador actual a 3 punts a la Laguna Tenerife s'acaba de col·locar en el marcador. Déu-n'hi-do el que avui es viurà aquí, Déu-n'hi-do. Hi ha temps mort al Roig Arena. Pablo Galbiati s'ha vist obligat a demanar aquest temps mort després de varis atacs consecutius de la Laguna Tenerife, anotant, i ells sense anotar, evidentment, el Baskonia. Actualment està a 3 punts. Atacant ja el Baskonia, ja la té Trent Forrest, defensat per Fernández, creua la línia de mig camp Trent Forrest, l'entrega per Omorulli per Trent Forrest, sol, i l'esmaixa Trent Forrest, completament sol l'esmaixada de Trent Forrest. Té Bruno Fittipaldo, segueix Bruno Fittipaldo votant, vol posar-li el bloqueig a Scrub, no aconsegueix posar-li, segueix Fittipaldo, li demana que vingui. Segueix Scrub, ara sí, segueix Fittipaldo, el llançament de mitja distància, el cèrcol, aquest rebot se l'emporta Españolo i a punt de recuperar Scrub, la pilota li ha tocat en el cos i surt per la línia de banda, atacarà el Baskonia. 54-49 en el marcador. Atacant Trent Forrest.
Forrest amb la pilota. Segueix Trent Forrest, li entreguen a l'Uagu Cabagot. Abagot, picadeta dintre per Omurulli, segueix Omurulli, vol donar-se mitja volta Omurulli, segueix amb Omurulli, que per mi són 3 segons, el llançament de Raidon Kuruk, sol al cèrcol, aquest rebot se l'emporta a Abromaitis i la té ja Fernández, Fernández que queda sol, finta, bola triple de Fernández, al cèrcol, aquest rebot per Scrub, Scrub per Abromaitis i li entreguen a Fernández. Fernández amb la pilota, segueix Fernández votant, segueix Fernández, Fernández amb la pilota, Fernández segueix votant, Fernández li entreguen a Scrub, Scrub vol el triple, Scrub al cèrcol, aquest rebot per Scrub de nou i treu la falta de l'Uagu Cabagot. La tercera de l'Uagu Cabagot. Se'n va a la banqueta Jaime Fernández, entra Wesley Van Beek. Thomas Scrub no donava massa per aquest noi, quan ha començat el partit, però ara està lluitant-ho tot aquest tio, Bof! 54-49 en el marcador. Tindrà 2 tirs lliures Thomas Scrub, el primer, cap dins. Preparat Rokas Giedraitis per entrar a pista per al mateix Thomas. El segon de Scrub cap dins, se'n va a la banqueta Thomas Scrub, entra Rokas Giedraitis. 3 punts a dalt al Baskonia. Atacarà el conjunt de Pablo Galbiati. Atacant Trent Forrest amb la pilota. Forrest segueix votant, sortirà dels bloquejos l'Uagu Cabagot, li entrega Trent Forrest de nou, segueix Forrest per l'Uagu Cabagot, li posarà el bloqueig Omurulli, segueix Cabagot, Cabagot amb la pilota, la vol passar a l'interior, no ho veu clar, la té Trent Forrest, Forrest que vol penetrar sobre la seva mà dreta, segueix Forrest al llançament, forçat al cèrcol, aquest rebot al palmeig amb varis jugadors de la Laguna Tenerife, se'l queda Abromaitis. La té Fittipaldo, Fittipaldo que arranca la moto, la passada és per Abromaitis, el llançament d'Abromaitis treu els 2 llançaments lliures de Team Abromaitis, la falta és de Raidon Kuruk, és la tercera de Raidon Kuruk. Cuidado que si anota els 2 tirs lliures apretarà el marcador com mai de moment en aquesta Copa del Rei de 2026, El primer de Team Abromaitis cap dins. El segon llançament de Team Abromaitis, 2 botets, flexiona el llançament d'Abromaitis, plorant però entra. A 1 punt la Laguna Tenerife, anava perdent de 16 punts, s'ha col·locat a 1 punt el conjunt de Chus Vidorreta. 54-53 en el marcador. Trent Forrest és obrit el bot, li donen a Omurulli. Omurulli amb la pilota, li entregarà el mà a mà a l'Uagu Cabagot, segueix l'Uagu Cabagot, s'ha quedat amb el pivot, vol atacar-la a l'Uagu Cabagot, vol penetrar a l'Uagu Cabagot, passet enrere, el llançament de mitja distància, al cèrcol, aquest rebot l'ha palmejat Bruno Fittipaldo, ja la puja el mateix Team Abromaitis. El mà a mà amb Van Beek i ja la té Fittipaldo. Té Bruno Fittipaldo, Fittipaldo amb la pilota, segueix votant, Fittipaldo queda no per tirar, li vol atacar Omurulli, vol el triple de Fittipaldo, el cèrcol, aquest rebot per l'Uagu Cabagot. Cabagot amb la pilota, segueix l'Uagu Cabagot, picadeta per Omurulli. Omurulli que li vol postejar a Bruno Fittipaldo, segueix Omurulli a la mitja volta, la treu fora, Españolo, sol, vol el triple. Mateo Españolo, triple. I han avisat de flopping a Bruno Fittipaldo, Déu-n'hi-do, Atacant Van Beek. Van Beek amb la pilota, segueix Wesley Van Beek, vol el triple Van Beek, toca l'aro, el rebot per Abromaitis, anota Dornekam, perdoneu-me. Aaron Dornekam que anota i hi ha canvis, se'n va Raidon Kuruk. Se'n va a la banqueta Raidon Kuruk, entra Mamadi Diakité, també s'ha anat Aaron Dornekam, entra Gio Shermadini. Atacant Trent Forrest. Forrest amb la pilota, creu a la línia de mig camp el jugador nord-americà del Baskonia. Ja la té Omurulli.
Omorulli, picadeta per Luagu Cabagot, que es penja dues mans amb la porta enrere. Quina meravella de porta enrere de Luagu Cabagot. Està amb 14 punts. 6 assistències per Eugene Omorulli. Atacant ja la Laguna Tenerife. La té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota. Segueix Bruno Fittipaldo. Fittipaldo, atenció, que continua votant, rebrà un altre bloqueig de Gio Shermandini. Continua Bruno Fittipaldo. Fittipaldo, la bomba de Fittipaldo curta. El rebot per Luagu Cabagot. 59-55 a 2 minuts per al final d'aquest tercer quart. La té Trent Forrest. Forrest per Omorulli. Vol anar cap a dintre. Omorulli a taulell, anota. Eugene Omorulli força el temps mort de... Força el temps mort de Chus Vidorreta. 61-55 en el marcador. S'ha tornat a entonar el Baskonia. Màxima jugador en valoració és Eugene Omorulli, que porta 16 de valoració. 10 de valoració porta Giedraitis per la Laguna Tenerife. 14 punts per Luagu Cabagot. Fittipaldo està amb 14 punts. En rebots dominant de moment Dornekam amb 6 rebots, 5 per Mamadi Diakité. Assistències porta 6 Eugene Omorulli. I en 3 assistències porta Bruno Fittipaldo. Aquests són els millors jugadors de cada un dels equips. De moment el parcial 22-16 en aquest tercer quart. Ha plantat cara tot aquest tercer quart. La Laguna Tenerife ha pedalat de valent per ficar-se en el partit. I de moment estan a 6 punts el conjunt de Chus Vidorreta. Sacarà la Laguna Tenerife després de que s'acabés aquest temps mort que ha demanat Chus Vidorreta, perquè els de Pablo Galviati han posat una mica de la directa. Atacant ja ara Jaime Fernández. Fernández li posa el bloqueig Gio Shermandini. Segueix Fernández, vol el triple, el cèrcol, aquest rebot per Dornekam. El llançament que no és falta de Omorulli. No, és de Mamadi Diakité, La quarta de Mamadi Diakité. Aviam. La falta de Mamadi Diakité, la quarta. Aviam Diakité. Porta 10 punts, 8 de valoració Mamadi Diakité. Anota el primer tir lliure Dornekam. Abromaitis. Busca, quina mania! És Abromaitis! Quan penso que és Dornekam és Abromaitis. I quan és Abromaitis és Dornekam. Abromaitis, el segon tir lliure, cap dins. Se'n va a la banqueta Shermandini. Entra Héctor Alderete, que no havia jugat fins ara. Atacant Omorulli. Omorulli sortint dels bloquejos. Mateo Españolo. Españolo, la passada per Omorulli. Omorulli a la pintura, el llançament forçat, aquest rebot. Ha agafat el rebot Wesley Van Beek. I ja la té Jaime Fernández. Fernández amb la pilota, segueix Jaime Fernández. Continua Fernández, vol penetrar Jaime Fernández. El llançament a taulell, massa forçat, no hi ha hagut falta. Demana falta, la pilota a l'altre cantó. Treu la falta ara Omorulli. Demanen l'antiesportiva de Van Beek, que es disculpava Van Beek,
No han xiulat falta aquí, que podria haver falta de cos. Clement Flix amb a la banqueta, entra Radebeixus a la pista. El Morulli, el primer tir lliure, cap dins, 8 punts per Eugene Morulli. El segundo Morulli, el cèrcol, aquest rebot per Tim Abromaitis. Ja la té Fernández. Jaime Fernández atacant, 5 punts a dalt al Baskonia. Van Beek. Van Beek amb la pilota, segueix Van Beek. Van Beek que li vol atacar Espanyolo, ha exhaurit el bot, la passada és per Abromaitis, mà amb Van Beek, segueix Van Beek, vola el triple de Van Beek. Wesley Van Beek, triple per apropar-se a 2 punts. Trent Forrest. Espanyolo per Trent Forrest de nou. Li posa el bloqueig a Morulli. Li tornarà a posar el mateix bloqueig a Morulli. Segueix Forrest. Forrest que vol penetrar per al centre. Forrest al llançament amb dificultats, però nota Forrest demanant la falta gent de la banqueta del Baskonia. Atacant la Laguna Tenerife. 64-60 en el marcador. 14 segons per al final d'aquest tercer quart. Quina feinada ha fet la Laguna Tenerife per ficar-se en el partit. La té Jaime Fernández, segueix Jaime, queden 6, Jaime vol atacar-li a Morulli, el llançament forçat de Jaime Fernández, crec que ha caigut aquesta pilota, la té l'Uagu Cabagot, se li escapa, s'acaba el tercer quart, 64-60 en el marcador. Ha guanyat aquest període de 8 punts la Laguna Tenerife, 19-27, Mama, tot el que queda aquí, Bof! El que estan fent els de Xus Vidorreta, home. La veritat és que és d'admirar, la feinada que estan fent. Trent Forrest porta 18 de valoració. 10 de valoració porta Giedraitis per part de la Laguna Tenerife. En punts domina l'Uagu Cabagot, empatat a 14 amb Bruno Fittipaldo. Amb rebots dominant Dornekam amb 6 rebots, seguit per Mamadi Diakité, que està amb 4 faltes també. I amb assistències tenim a Eugene Morulli amb 6 assistències, 3 per Bruno Fittipaldo. Aviam com evoluciona el que queda de partit. Perquè jo crec que veurem un últim quart. El primer últim quart apretat de debò de la Copa del Rei, jo diria, El més valorat hem dit que era Forrest amb 18 de valoració, però és que el segueix Morulli amb 16. Porta 6 assistències, 3 rebots. I després ja ve Radebeixus amb 13 i l'Uagu Cabagot, què? 12 de valoració. 10 per Espanyolo, que no està sent molt rellevant, i per part de la Laguna Tenerife en valoració, com us deia, està dominant Abromaitis amb 10, amb 11, perdó, Giedraitis amb 10, no sé per què això no ho han canviat en l'estadística general, i després ja el segueix Scrub amb 9, 8 hi ha Fittipaldo i Dornekam, entre altres ja. El partit està maquíssim, Per als aficionats al bàsquet està maquíssim. Atacant ja el Baskonia, té Trent Forrest. Per Morulli, per Trent Forrest, el llançament que treu la falta de Van Beek. La tercera. Una falta absurda, per mi. I sí que és cert que Trent Forrest fa aquesta coseta d'anar a poc atacant la cistella i de cop i volta, doncs, bueno, te treu una falta, saps? Seran 2 tirs lliures. El primer de Trent Forrest cap dins. Anem a veure el segon tir lliure, si l'anota. Anota el segon Trent Forrest.
15 punts per Trent Forrest. Atacant Bruno Fittipaldo. Fittipaldo amb la pilota, segueix Bruno Fittipaldo votant, segueix Fittipaldo, bota que te bota Fittipaldo. Fittipaldo, la passada per Van Beek. Van Beek li posa el bloqueig, penetra per al centre Van Beek, traurà la falta Van Beek, quasi anota. En atac! Li han xiulat falta en atac! La quarta de Wesley Van Beek. Aviam. Quarta de Wesley Van Beek, aquesta falta en atac. Sí que l'empenta, però... Momo. Atacant Omorulli per Forrest, per Luagu Cabagot, vol el triple de Cabagot, al cèrcol, aquest rebot per Gedriaitis. Radevicius, perdó. Omorulli per Luagu Cabagot, vol anar cap a dintre, Cabagot amb dificultats i és falta en atac de Luagu Cabagot, el cop a la cara sobre Tim Abromaitis, és la quarta de Luagu Cabagot. Ostres, a la repetició no es veu tan clar, que li dona un cop. Ah, sí, amb el colze. Aviam, si es torna a veure. Estan revisant la jugada per possible acció de violència. No, crec que sigui acció de violència, no? No, home, no. No, home, no. No és acció de violència. No, jo crec que és això que es diu un lance del juego. No, està penetrant i quan aixeca les mans... La quarta de Luagu Cabagot. Ah, sí. Uf, aquí es veu el colze. Dios, el nas, se li posa el nas així, nyec, i torna, tu. Van Beek amb 4 faltes, Luagu Cabagot amb 4 faltes i Mamadi Diakité també amb 4 faltes. 66-60 en el marcador. Atacant Jaime Fernández. Fernández amb la pilota, rebrà el bloqueig de Fittipaldo. Segueix Fernández sense espai, la passada és a fora per Scoop. Scoop a punt de perdre la pilota, recupera Scoop, queden 7 per tirar. La té Scoop, segueix Scoop que vol penetrar, segueix Scoop a mitja volta, el llançament a una mà, Scoop anota. Thomas Scoop per posar-se amb 11 punts, 66-62 a 8 minuts 30 per al final del partit. Ha perdut la pilota, Trent Forrest l'ha recuperat a Abromaitis, Donnerkamp per Fittipaldo i la té Scoop. Scoop amb la pilota, vol seguir Scoop es vol donar mitja volta, el llançament de Scoop curt, el rebot, és falta de Donnerkamp. És Abromaitis. Els estic girant tot el rato, Tot el rato, Se n'ha anat a la banqueta Thomas Scoop, ha entrat Wesley Van Beek. No està malament, ha entrat Rafa Villar. Això no està bé. Ara, ha entrat Rafa Villar per Luagu Cabagot. Rafa Villar per Trent Forrest. Forrest, el llançament és de 3, al cèrcol, aquest rebot se l'emporta Donnerkamp. I ja la té Bruno Fittipaldo. Fittipaldo segueix votant, li posa el bloqueig Donnerkamp, segueix Bruno Fittipaldo. Fittipaldo continua votant, segueix Bruno Fittipaldo, Fittipaldo vota que te vota, segueix Bruno Fittipaldo, Fittipaldo continua atacant, li vol atacar Bruno Fittipaldo, llançament de mitja distància, al cèrcol, aquest rebot i hi ha la falta de Rafa Villar.
66-62 en el marcador, és la primera de Rafa Villar. Se'n va a la banqueta Mateo Españolo, entra Marcus Howard, també se'n va Tim Abromaitis. A la banqueta entra Gio Shermadini. Sacarà Bruno Fittipaldo de fons. La passada per Fernández. Fernández que vol penetrar per al centre. Fernández a taulell. Falla Jaime Fernández. Ha tret la falta d'Omurulli la primera. Se'n va a la banqueta Eugene Omurulli, entra Raidon Skurucs. Jaime Fernández tindrà 2 tirs lliures. Ha picat amb el cap contra la valla publicitària, dels LEDs, la pantalla publicitària de LEDs. Se'n va a la banqueta també Radevicius, entra Clement Flix. (66-62). Tindrà 2 tirs lliures Jaime Fernández, que està amb 3 punts. El primer de Jaime Fernández cap dins. 4 punts per Jaime Fernández. Si anota aquest segon es posaran a 2 punts. El segon tir lliure cap dins també. Dos punts a dalt, s'han anat a la banqueta de Shermadini, ha entrat a Abromaitis. La té Marcus Howard. Howard amb la pilota. Segueix Howard, Howard s'ha quedat amb Dornekam, segueix Howard i troba la falta de Dornekam. És la quarta ja d'equip. És la tercera d'equip. No, ja ho deia bé, és la quarta de la Laguna Tenerife. Forres per Howard. Howard, segueix Howard amb la pilota. Howard vol atacar-li. Howard vol anar cap a dintre, el llançament a taulell ha fallat. Howard, aquest rebot. La pilota és per a la Laguna Tenerife i ara té Scrup i la dona Jaime. Jaime Fernández per empatar el partit o posar-se un punt a dalt. Té Jaime Fernández, segueix Jaime amb la pilota, vol penetrar per al centre. Jaime Fernández al llançament de bandeja, empata el partit. Jaime Fernández, 66-66, partit a 6 minuts 50 segons. Atacant ja el Baskonia, preparat Mamadi Diakité, la té Howard que vol penetrar, la treva fora per Villar, la bomba en aliup per Kurucs. Ha anotat ara Raidon Skurucs, 8 punts porta el letó. Atacant Fittipaldo amb la pilota, li posa el bloqueig, diria que és Dornekam, no és Abromaitis. La té Jaime Fernández, vol anar cap a dintre. Fernández que treu la falta, és la falta de Howard, és la quarta de Marcus Howard. Quarta de Marcus Howard. Diakité que tornarà a pista. A pista Mamadi Diakité, se'n va Clement Flix a la banqueta. També ha entrat a pista Shermadini, a la banqueta Tim Abromaitis. Tirs lliures per Jaime Fernández. El primer tir lliure de Jaime. Curt. Ha fallat Jaime Fernández. 68-66, mentre veiem a Marcelinho com esperona els seus companys. El segon tir lliure de Jaime Fernández cap dins. Es posa un punt la Laguna Tenerife. No ha arribat a posar-se per davant encara, arrel del domini del Baskonia, em refereixo. Ha aconseguit empatar per no posar-se per davant. Jaime Villar la troba fora per Kurucs. Kurucs amb la pilota. Li entreguen a Villar.
Villar per Forrest. Forrest amb la pilota. Segueix Trent Forrest. Forrest que vol entrecar-li. Mitja volta. Forrest al taulell. Ha fallat. Trent Forrest al rebot per Fernández. Porta 4 rebots Jaime Fernández. Segueix Jaime Fernández amb la pilota. Jaime Fernández mitja volta, perdó, per l'esquena. Li torna a posar bloqueig Gio Shermandini. Pecadeta. Ha perdut la pilota Gio. La recupera Villar. I ja la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota. Li donen a Kurucs. Kurucs planta el triple. Raidons Kurucs, triple per posar el 71-67 en el marcador. 4 punts a dalt al Baskonia de nou. Fittipaldo, li posa el bloqueig Shermandini, segueix Fittipaldo. Segueix Fittipaldo, votant amb moltes mans de Howard, segueix Fittipaldo, continua fent la volta, Fittipaldo vol el triple, el gorro que s'han portat amb el Diakité, i hi ha una falta, no. Hi ha peus de Gio Shermandini. 5 minuts clavats per al final del partit. Atacant ja el Baskonia, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota. La passada és per Mamadi Diakité, per Kurucs. Kurucs amb la pilota, vol el triple Kurucs, al cèrcol, aquest rebot per Dornekam. Ha agafat el rebot Dornekam, li entreguen a Jaime Fernández amb la pilota, exhaurit, i és falta de Rafa Villar sobre Gio Shermandini. Dos tirs lliures per Gio Shermandini. Dos tirs lliures per Gio Shermandini. El primer cap dins. El segon cap dins de Gio Shermandini. I hi haurà canvis. Se'n va a la banqueta Rafael Villar, entra l'Uagu Cabagot. Home, Pablo Galviati no se la vol jugar, ja t'ho dic ara. Atacant ja Trent Forrest. Forrest per Diakité, per Howard. Howard penetra per al centre. Howard, la bomba de Howard que treu el 2+1. 2+1 de Howard. La falta és de Bruno Fittipaldo, que és la tercera, que ensenya els braços com ho vam dir. Jo no he fet res. M'agradaria veure, aviam, la falta que han xiulat aquí. Sí, però si piten aquesta falta en aquest cantó, a l'altre cantó hi ha altres faltes també. L'addicional de Howard anota 74-69, 5 a dalt per la Laguna Tenerife. Atacant ja la Laguna Tenerife. Fittipaldo per Fernández. Li posarà el bloqueig i és la falta de Trent Forrest. La primera de Trent Forrest seran tirs lliures. La falta és la primera de Trent Forrest. Tindrà 2 tirs lliures Jaime. El primer cap dins. A 4 punts al conjunt de Xus Vidorreta. El segon tir lliure de Jaime Fernández. Cap dins. Atacant a punt de perdre la pilota Forrest. 74-71 en el marcador. Segueix Forrest per Diakité. Per Forrest de nou. Segueix Forrest. Forrest continua votant. Li entreguen a l'Uagu Cabagot. A punt d'escapar-se la pilota. Segueix Cabagot. Queden 7 per tirar. L'Uagu Cabagot. El triple de l'Uagu Cabagot. El cèrcol. Aquest rebot per Diakité. El llançament de Diakité. I treu el 2+1 de Mamadi Diakité. Porta 12 punts Mamadi Diakité, la quarta de Jaime Fernández.
La quarta de Jaime Fernández, amb problemes ara mateix a la Laguna Tenerife, que no acaba d'arribar a posar-se per davant en el marcador. I això sempre és un problema greu per a l'equip. L'addicional, cap dins de Mamadi, que aquí té 13 punts. Atacant ja Bruno Fittipaldo, 77-71 al marcador, queden 3:44 per al final, encara hi ha partit, segueix Bruno Fittipaldo, Fittipaldo li posa el bloqueig Fernández, segueix Bruno Fittipaldo, Fittipaldo que continua votant, la té Fernández, que vol penetrar Fernández, Fernández vol anar cap a dintre, la treu fora per Skrup, Skrup es fa espai, vol el triple de Skrup, al cèrcol, aquest rebot per Kurucs, i Kurucs per Forrest, que demana calma, Trent Forrest. Forrest amb la pilota, per Diakité, per Kurucs, vol el triple, Kurucs! 14 punts, Raidons, Kurucs! 80-71 al marcador. Fittipaldo amb la pilota, per Fernández, 9 punts a dalt de nou al Baskonia, la té Abromaitis, Abromaitis vol atacar-li, passada per Dornerkamp, el llançament que no nota Dornerkamp, la treu fora per Fittipaldo, per Skrup, Skrup finta la passada, bola el triple, Skrup, triple de Skrup i treu la falta de Raidons Kurucs. Kurucs que l'empenta, sí. Kurucs l'empenta. És la quarta de Raidons Kurucs. Bruno Fittipaldo, Jaime Fernández se'n van a la banqueta, entre Wesley Van Beek i Roca Giedraitis. Tindrà 2 tirs lliures Aaron Dornerkamp. 2 tirs lliures de Dornerkamp. Primer cap dins. El segon de Dornerkamp cap dins. A 4 punts de 9. Atacant el Baskonia. Diakité per Forrest. Forrest vol atacar-li a Skrup. Segueix Forrest per Howard. Howard segueix a Marcus Howard. Howard amb la pilota. Howard passet enrere. Vol el triple de Marcus Howard. Forçat, anota el triple Marcus Howard. El triplàs de Marcus Howard. I a la té ja Van Beek, que anota per taulella per al centre. Wesley Van Beek. 83-78 en el marcador. La té Forrest per Diakité. Diakité per Kurucs. Kurucs amb la pilota li entreguen a Forrest. Forrest per Marcus Howard. Howard que vol atacar-li i treu la falta de Wesley Van Beek. Serà la cinquena. Cinquena de Wesley Van Beek, que se'n va directe cap a la banqueta. El jugador de la Laguna Tenerife. Van Beek és de Estats Units. Seran 2 tirs lliures per Marcus Howard. El primer cap dins de Marcus Howard. Marcus Howard tindrà un segon tir lliure. 84-78 en el marcador. Menys de 2 minuts per al final del partit. Anota Marcus Howard a pista. Bruno Fittipaldo se'n va. Roca Giedraitis a la banqueta. Bruno Fittipaldo ja atacant. La passada és interior, és dolentíssima la passada. I Chus Vidorreta, que es queixa moltíssim. Es queixa moltíssim Chus Vidorreta d'una possible falta d'empenta de sobre Abromaitis. Atacant Trent Forrest.
Que vol atacar llarg ja el Baskonia. Atacant Trent Forrest, Forrest que vol atacar per la pintura, Forrest al llançament, anota i treu la falta. Trent Forrest acaba de treure el 2+1, Trent Forrest, la falta és d'Aaron Dornekam. Han d'aixugar la pilota perquè està tota molla. Ara sí, Trent Forrest es disposa a tirar el tir lliure. Primer i únic tir lliure de Trent Forrest, anota a l'addicional 18 punts per Trent Forrest. La té Fernández amb la pilota. Fernández li vol atacar i aquí té bola el triple de Jaime Fernández. El rebot de nou, aquest rebot ara el lluita amb diversos jugadors. La té Mamadi aquí té per Marcus Howard. Ha perdut la pilota Marcus Howard, bola el triple de Fittipaldo, curvateta cap a fora, el rebot per Scrub per Dornekam, el cèrcol, el rebot per Luagu Cabagó. 3 opcions de tir per la Laguna Tenerife i ara què? Ara no piten cap falta en aquest cantó, tio. Jo estic al·lucinant, Trent Forrest per Luagu Cabagó. Queden 5 per tirar, Luagu Cabagó que vol atacar-li, el triple que vola de Luagu Cabagó, el cèrcol, aquest rebot per Bruno Fittipaldo. Fittipaldo que vol córrer, guanya de 10 el Baskonia. Tim Abromaitis, la passada és dolentíssima de Tim Abromaitis, ja està, això. Dati beneït, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota. Trent Forrest que es quedarà amb la pilota, voldrà atacar llarg. Té Trent Forrest, Forrest vol anar cap a dintre, mare de Déu. Ataca Trent Forrest, ha tret la falta personal. I bueno, pues ha tret un 2+1. La falta de Dornekam. Mare de Déu, S'ha desinflat la Laguna Tenerife, s'ho ha posat a dintre. A la banqueta Mamadi qui té Redon Skuruks, entra Joksimovic i Jum Markerbol. Tir lliure addicional de Trent Forrest, si anota es posaran 21 punts, Anota el tir lliure. Té Bruno Fittipaldo, que sembla que sí que la vol atacar. Fittipaldo per Scrub per Fittipaldo. Queden 9 per tirar. La té Bruno Fittipaldo, la treu fora per Dornekam, el triple, anota el triple Aaron Dornekam. I la pilota que ja la té Markerbol, el llançament. No ha anotat Markerbol, s'acaba el partit al Roig Arena, 91-81 en el marcador, un partit crec que marcat per els 3 personatges de gris amb mànigues de color taronja, però és el que hi ha. La Copa s'ha apropat, però no ha donat treva al Baskonia, que ha tingut un partit Trent Forrest increïble, 21 punts, 28 de valoració, és el jugador del partit amb... claríssim, vamos, és el MVP del partit.
Skrup ha sigut el millor de valoració de la Laguna Tenerife. Fittipaldo en punts ha sigut el millor amb 14 punts. Rebots, Dornek amb 9 rebots, Diakite ha acabat amb 6 i 7 assistències per Omorulli, 5 per Bruno Fittipaldo. Victòria per a Cosner Baskonia, que passa a la següent fase per demà dissabte, que jugaran a les 9 del vespre, si no vaig equivocat, contra el que guanyi del següent partit entre el Barça i UCAM Múrcia. Ho deixem per aquí per descansar una estoneta. Tornem amb uns 45 minuts a bàsquet per gaudir narrant el Barça UCAM Múrcia. Que vagi molt bé, que tingueu una molt bona tarda i fins ara. Descanseu i disfruteu. Fins ara!